se'n va del porter, serà gol! Gol, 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 gol! El tercer és aquí! El tercer és aquí! El Reus encara... Benvinguts a Pujaria el Sardinero! La Remuntada, un podcast de vermut, reusenquisme i futbol. Sí, estem en directe. Estem en aire. Doncs bona tarda a tots i totes a un nou programa de La Remuntada. Què tal? Com estem? Jo estic content, perquè venim de... Hòstia, quin partidà has viscut la setmana passada, Doncs sí, la veritat. Doncs, la veritat és que sí. Sobretot pels que hi vam ser, vam disfrutar. Jo et diria que el desplaçament més bonic que recordo, o dels més bonics, junt amb el de Sant Cristòbal l'any passat, és un dels desplaçaments que més vaig disfrutar. Ja és per la victòria, per la solvència i pel gol. I perquè el Puigades, per ser un camp d'un filial, Bueno, sí, però... A mi m'agrada el Puigades, per ser un camp d'un filial, hòstia, A veure, veníem de la merda del Castelló, és un camp agraït, però s'ha de... Tot el respecte a la gent del Castelló, però... Però és un camp agraït, però m'agradaria denunciar que no ens van deixar ni entrar banderes, ni... Portàvem banderes, portàvem pancartes i no ens les van deixar entrar perquè o medien més de 3 metres o... Tapaven publicitat. O una bandera que tenia un pal que consideraven que era massa rígid, no ens el van deixar entrar, coses que ja sabem que juguem condicionats, que l'afició també està condicionada quan juguem a sobre contra equips potents que tenen poder i doncs ens hem d'adaptar, no?, en aquestes competicions més professionals, però vaja, contra tot i contra tots. Això és. Primer de tot, parlant d'aquest on tour, teniu ja la remuntada... Fem a fer una mica de publicitat, Sergi, hòstia. Teniu la remuntada on tour, capítol 2, ja a YouTube. Penjada al nostre canal de YouTube. Ha sortit avui a les 8:30 del matí. Us recomano molt, la veritat, mirar-vos el blog perquè, home, és un... No fa... O sigui, és un... És un format bastant diferent que de no moment és el que hi ha en aquesta sala. I que no l'hem vist fer ningú, a ningú del Reus, per almenys, de No. fer un blog de com es viu un desplaçament Teniu en l'IRL primera del persona. senyor Alexis Gómez, Exacte. que per cert, des d'aquí, teniu les seves xarxes al vídeo, teniu el seu Twitch, el seu YouTube i el seu Twitter. Des d'aquí també animem a que seguiu a l'Alexis, perquè de la mateixa manera que el veureu un dia fent IRL de 2 hores de com es viu un València Mestalla Reus, el trobareu un dimarts jugant segurament al Eurotrack Simulator, o jo que sé, si algun dia li dona per posar-se a jugar, jo que sé, al GTA 6 quan surti. Doncs sí, la veritat és... Hem d'expandir-nos per xarxes. Avui parlàvem amb el senyor Alexis. Hòstia, la ganga nastiquera estan a tot arreu. Ha arribat el nostre moment, tio, de fotre una hòstia damunt la taula i aquí està el Reus, hòstia. Mitjançant aquestes coses, mitjançant la remuntada, mitjançant el canal de Twitch de l'Alexis, mitjançant altres coses que potser surten en un futur. Qui sap, mitjançant Reus en Joc, per exemple, aquestes coses. Doncs sí, tant el canal de l'Alexis com Reus en Joc, que ofereixen els partits en directe del Reus, encara que no sigui amb imatge, a través de la veu. A veure, imatge n'hi ha. Bueno, imatge n'hi ha, sí, però vull dir que no hi ha imatge del partit. No, hi ha imatge del camp, hi ha imatge de la meva cara i de la de l'Albert. O de la de l'Aleix i la... I la col·laboració que toqui. La col·laboració que sigui a casa. Que per cert, no sé encara quina col·laboració hi haurà aquest cap de setmana. Ja ens ho trobarem. Podeu seguir els partits del Reus tant a Reus en Joc a través del canal de YouTube de la Nova Ràdio o de Reus en Joc. No, YouTube només hi ha Reus en Joc. Trobareu l'enllaç a les webs de la Nova Ràdio i de Reus Digital i també el Twitter corresponent de la Nova Ràdio, Reus Digital i la plataforma. I canal de YouTube hi ha Reus en Joc, que per cert, ara parlo com a Nil de Reus en Joc i no Nil de la Remuntada. Moltes gràcies també perquè hem arribat ja en 4 jornades a les 3.000 visualitzacions i als 100 subscriptors a YouTube. Moltes gràcies. Podem seguir. I aquí també fer-li una mica de publicitat a l'Alexis. Si us agrada més mirar-lo de manera més professional, entre cometes, podeu mirar Reus en Joc, i si voleu mirar d'una manera més com es viu la sensació a la grada dels partits del Reus fora de casa, o a casa també, podeu mirar-ho a través del canal de Twitch del nostre company i amic Alexis. Que ja ha passat per aquí i s'ho va passar molt bé. I doncs sí, vam estar de fet, xerrant 3 horetes. S'ho va passar tan bé que va ser quasi 3 hores de programa. I és el programa que més visualitzacions té, més agafat. És que l'Alexis mou gent. Al final, vam estar amb ell amb cotxe també. El que va durar el podcast ho vam durar amb ell al cotxe, més o menys. I dona gust parlar de futbol amb gent que ha mamat futbol tant de temps. Però bueno, ja està.
A partir d'aquí, moltes gràcies. També us animo, joder, anem a fer-nos una mica de promoció nosaltres. Seguiu... Tu! Deixa't un follow a Twitch, deixeu-vos un follow a YouTube i, pels que sou més old, per què no Spotify? Doncs sí. Si queda algú que ens escolti Spotify, que Jo crec sincerament... que sí, jo crec que sí. Hi ha gent que sí, però des de que això té imatge i està a YouTube i ho emetem per Twitch, que l'Spotify ha passat a ser algo més secundari. Bueno, però al final... Però encara hi ha gent, Encara hi ha gent. Jo penso que Spotify també té la seva tirada i que jo crec que hi ha molta gent que continua escoltant-nos per Spotify. I que al final penjar-ho no ens costa res, pues, la mateixa feina que faig per YouTube. Sí, jo crec que mentre Marc Carrasco allò fa cuina, no només cuina els partits, també cuina a casa seva i fa els seus dinars, allò fit perquè se'l veu un tio sa. Home, Marc Carrasco està fort, es posa el capítol de la remuntada allò a Spotify i se'l deixa allà de fons i bueno, ens escolta dir les nostres merdes. Les nostres borrades. Llavors Sí, arriba la dona de Marc Carrasco a la cuina, es troba Carinyo, què haces? I es troba Marc Carrasco... Parlarà en català o en castellà a casa seva, Marc Carrasco? I jo crec que Marc Carrasco parla castellà a casa seu. No, Més que res, el canal, quan vam l'entrevista a Canal Reus, va venir la dona, que estava allà fora de càmeres, perquè després havien d'anar a buscar la canalla al col·le. Entre ells parlaven castellà. Jo assumeixo que a casa seva es parla castellà. Ah, bueno. Assumeixo. Parli l'idioma que parli, Marc Carrasco parla l'idioma de la veritat i parla l'idioma dels factors. I exacte. En el postpartit del València... No l'he vist, és l'únic postpartit que no he vist del València, del Marc. No l'he vist, no sé què diu. Jo crec que parla d'una veritat molt... Bueno, d'una veritat prou important, que és la segona part del partit per importància al resultat. I ens n'alegrem moltíssim de que tant Miquel com sobretot Dani sobretot Dani vagi donar-se d'alta de l'hospital. Des de la grada va ser... Jo em vaig quedar una mica quadros quan ho vaig veure, en el sentit... O sigui, veus que el tio... Home, només veus el silenci que es va fer a l'estadi i tal i com va sortir, ostres... Va sortir que el subjectaven i l'home... Jo anava molt content amb el... No sé si en aquell moment encara anàvem 1-0, crec. 0-2 anava en aquell moment, perquè sí, era l'última. Perquè acaba de marcar Ricardo Vaz de penal i és la jugada següent ja. I l'àrbit, de fet, la va acabar allà. Sí, va dir, hasta aquí no... Sí, va acabar la primera per allà. Però al veure que marxava, que parlava... Sí, anàvem prou contents amb el 2-0, amb Pere Bagà. Pere Bagà? Amb Pere Bagà. No és Pere Bagà? No, anàvem prou contents amb el 2-0, però... Home, és que amb Pere Bagà al costat. Ostres, el partit... Que cada vegada que marques et fa... Així el cul. No, sí. De fet, jo crec que ho vam parar una vegada. El dia que ens casem, que del grup de 5 ens casarem tots abans que Pere Bagà, ni cotitza, tu i jo segur. Falta veure i l'En Ledu i Roger Just. I l'En Ledu, bueno. Bueno, qui sap. Qui sap. Pere Bagà estarà assentat per on passen els nuvis, estarà a la cadira que toca el passillo, i cada vegada que passi l'un d'unes altres... Així. Tu creus? Sí. Endrapada de natge i tot, Bueno. Jo crec que serà així. Les 4 bodes. I l'última serà Pere Bagà. I Pere Bagà, bueno, jo crec que es casarà amb un home, però bueno, no passa res. Pere Bagà, que per cert el podeu veure també els dos on tour, és de fet, juntament amb l'Albert, és l'altra persona que ha aparegut els dos on tour. L'haurem de salariar al final a Pere Bagà. Doncs sí, jo crec que ens reclamarà al final els drets d'imatge. Doncs això, el que anàvem, doncs ens n'alegrem molt per la recuperació tant del Miquel com pel Dani. El Dani suposo que no el veurem al següent partit. Jo crec que no. Jo crec que s'ha de prevenir. Si hi ha... Què va ser? Ahir dimarts que va sortir el vídeo de que ja estava... Li havien donat l'alta? Va ser ahir dimarts, no? No dilluns. No, jo diria que va ser dilluns. Potser... Jo crec que va ser ahir dimarts. En tot cas, arribes un dia tard o dos a Reus, t'has de posar a entrenar i has entrenat almenys una sessió menys. 24 hores una observació. Jo crec que contra l'Andratx... No, més per prevenir, que al final, bueno... Home, després de que et xutin al cap i et quedis inconscient, jo crec que no has d'estar gaire per jugar, la veritat. Va quedar inconscient. Jo crec que un rato sí que va quedar inconscient. No li van fer un cau, que se'n diu. Jo no ho sé, no faré diagnòstics que no... No. Jo crec que sí. Ni menys en temes de salut. No. El que m'ha sorprès la llargada de la lesió és Miquel Ostrell. O sigui, em pensava que era dislocació de t'ho col·loco i ja està. Depèn del cop a l'ombro. Andreu Rauet diu com a molt un mes. Si se't treu, o sigui, si se't descol·loca l'espatlla, te la poden tornar a col·locar,
però si no està la poden tornar a col·locar i per tornar-la a col·locar han de fer un altre tipus d'intervenció, sí que es tarda més en recuperar-se perquè al final queda tot afectat, tota la zona. No ho sé, no m'he dislocat mai l'espatlla. L'únic os que Segurament haurà de jugar també, quan torni haurà de jugar amb la subjecció aquesta que porten aquí al braç. Fot ràbia perquè, joder, els últims partits de Miquel Ostrell. Bueno, des del primer partit que va jugar que se'l veia que era un tio amb galons. El primer partit estava com adaptant. Els últims dos, contra l'Espanyol i contra el València, jo si no m'he fet una palla veient a Miquel Ostrell jugar és perquè hi ha gent a la grada. Una mica desagradable, això que acabes de dir. Bueno, anem a parlar ja del partit. Sí, com que no ho hem fet encara. Jo l'únic cos que m'he... Clar, jo de l'ombro no puc parlar. L'únic cos que m'he trencat és el nas, el tabic. De fet, no me l'he trencat, me'l van trencar. Vols que t'expliqui com? Ben fet. Jo feia sisè de primària i com que sempre he destacat per ser un gegant i fer 2 metres 10, és broma, faig... És ironia, És ironia. O sigui, els que m'heu vist al blog podeu veure la comparativa de l'altura entre... Bueno, una mica... Sí, Sí. vam una mica de la... Tant aquí com aquí. A baix, t'ho marca bé tot. Per mesures part bones que s'ha perdut només un 0,1% fotogrames. Cuidado que es quedarà aquí, Què? Ara, mira. Has visto? Ja està. Quan pegues un cop a l'ordinador, jo això no ho entenc, Mira que a mi això a classe no m'ho han ensenyat. Bueno, mira, ara que veiem això, ara que he obert el xat, l'Alexis, que és present. Ole! Bona tarda, Alexis. El Pere Vaga, que diu hola, bona tarda, gaudint amb el meu fill Roger Andreu. Roger Andreu? Doncs- Feia temps que no el sentia anomenar jo aquest home. Doncs sí, no res, una salutació a Pere Vaga i al seu fill Roger Andreu. I, bueno, Saps què crec passa? que li donem propina. Em sembla increïble perquè jo entenc que dec tenir la CPU en aquest costat del portàtil perquè m'estava marcant un 44% de la CPU. Li he pagat una hòstia i no passa del 6%. Bueno, ja està bé. Què hem après avui una altra vegada? Que, hòsties, el món funciona. Diu Pere Vaga que li donem propina. Li donem propina o no? No cobrem Quan nosaltres. monetitzem aquest podcast, llavors et Quan donem aquest propina. podcast comenci a ser rentable, Mm. tot això... D'aquí poc jo crec que podrem ser afiliats a Twitch. Si tot Mira. va bé, després del directe d'avui ja ens podrem afiliar a Twitch Mira, i cobrar Alexis ratifica. Pere Vaga donant a la gent Pere Vaga toca a la gent unilateralment sempre. Dic facto. Estem d'acord? Ho diu l'Alexis? Sí, ho diu l'Alexis. Alexis, has patit tocaments de Pere Vaga aquest desplaçament? Confirma'ns-ho, sisplau. Sí, si estàs al xat, sisplau, confirma'm si has patit rossadures. Ni un més. No, ni un Ni més. un més De fet, per Pere al Vaga. blog, si veieu el blog, podreu veure actituds de Pere Vaga. Si veus l'anterior contra el Castelló, Sí. Ens ha faltat... Bueno, qui ens va faltar en aquest blog? Qui ens va faltar? l'abanderat. I l'Enia Ledu. Ens ha faltat Irene Ens va Ledo. faltar Ilenia Ledu. També Roger Just, però aquest no el veureu gaire. No aquest li agrada aquest gaire sortir de casa. Pocs partits els considera importants, però... Un Reus Sant Cristóbal en què podem guanyar la Lliga, tu creus que és important, Sergi? No, ell no va vindre perquè considerava que no era important. I En a fi. dia d'avui encara diu que no se n'arrepenteix de la decisió, En fi, recordem on estava Ilenia al Matamoros. No, jo no ho vull recordar. Jo no ho vull recordar No? perquè la vergonya entenc que ja l'ha passat prou ell. Però bueno, escolta, Mira, diu Alexis, no he patit, però al Nil al cotxe li va faltar poc per saltar. Perquè És veritat, em va Alexis. faltar poc per saltar perquè em tocava Pere Vaga i perquè Alexis fa una cosa que és prou rara i és que condueix sense agafar el volant. Bueno, tu també vas fer una cosa prou rara, que va ser escopir dintre un cotxe amb 3 persones. A tu no vaig escopir Pere Vaga. Vas escopir una mica a tothom. Vas saltar cap a tots. O sigui, lo d'escopir jo entenc que pugui escardar una hòstia, pugui, no sé, et pugui molestar, Saps per què jo no cardo l'escopir està hòsties? Per lo que dèiem abans. Faig 1,65. Llavors, el Ja, Pere, però- que fa 2 metres, Tot el gapardo allà. què puc... És això, és o li escupo o li pixo la cara. I és molt més fàcil escopir-li. M'agradaria saber si hi ha algú del xat també que va vindre a València, a part de l'Alexis i el Pere. Clar, home, sí, Que es manifesti. Quanta gent de què devíem tenir? 40, 50 Sí, desplaçaments? jo no tanta com a... No, tant com a Castelló segur que no. no, Que és que a Castelló potser érem 70, Però és que jo crec que uns 40 arribàvem, entre tots, i perquè teníem tot el grup allà format en una part del lateral, o sigui, la part més lateral, no, de la grada. Si miraves Sí. si des de la tribuna, per dir-ho així, et miraves al camp, a la banda de la dreta. Sí, més cap a la banda, però després vaig fixar-me que també, sobretot en els gols, perquè és quan la gent s'aixeca a celebrar-ho, també hi havia prou gent, inclús amb samarretes del Reus ficades per allà mig, que dic, ostres, si ens fotéssim tots junts encara Sí, faríem més bulto. Per la gent que aneu als desplaçaments, intentem ficar-nos sempre
Junts, I que, també- que semblem més. I també a la... com... Què no dir? Bé, és igual. Que això, que ens intentem ficar tots una mica més junts. I a la foto, això és el que anava a dir, a la foto... La foto no sortim reflexa els tots. desplaçaments. Exacte. O sigui, vaig dir, O sigui, a la foto ja es veu prou gent, per ser València, però no érem tots, faltava la meitat, que la meitat suposo que se n'havia anat perquè es formaven... Hi havia el primer equip del València també, i hi havia molta gent demanant fotos fora de la sortida, allò de quan surten els jugadors amb els cotxes, i suposo que per no... Bueno, i que jo entenc que vulguis marxar pel fet que primer donaven tempestes guapes i segon de que tenies perquè 3 hores de trajecte, Exacte. Que per cert, no, després parlarem de, si voleu, de la pluja. El que t'explicava del nas. Jugant a futbol sala, Sí? ja es va fer una cosa prou inusual, és que es va centrar, com si, un corner com si fos una centrada lateral. Vale. I jo, com que sóc tan alt, vaig dir, hòstia, com puc rematar aquesta pilota? De cap. De cap. I un porter, que era més alt que jo, salt de la sorpresa, amb el palmell de la mà, patapam. Te'l van I enfonsar. em va... No, enfonsar no, em va partir el tabic. Bueno, Una trencada neta. passes que cosen. De fet, veus que aquí tinc com un voltot? Sí. Això és el tabic Jo trencat. una mica també, Tu t'ha enxafat el nas? No m'ha enxafat el nas, però em vaig estampar de petit contra un vidre. Ah, així que és això, Sí. això, eh? Sí, Ah, vale, molt per bé. això també m'ha quedat una mica trillat. No m'han trencat el nas jugant a futbol, però el que sí que m'han fet va ser Home. perforar-me una mica el pulmó, podríem dir. En Bueno, sèrio? el pulmó en si no, la membrana que recobreix el pulmó. Però jugant a futbol o anant de visita No, per jugant a- Barcelona? No, jugant a futbol, a la Canonja. Després del partit, entenc. No, durant el partit m'han donat una patada a la panxa. Ah, no és que t'haguessin apunyalat. No, vaig sortir així a agafar-la. I el davanter, pues, allò que fica a la cama, que dius, per què? Home, Però bueno. s'han de tenir collons per ser porter, eh? Jo no podria ser porter, primer perquè sóc un tap i segon perquè no tinc els ous suficients. Doncs, És igual. anem a continuar amb el Partint partit. Ens hem l'anècdota, quedat anem a a continuar la amb el lesió... Sí, ens hem quedat a la lesió de Dani. Crec que... A la segona part... M'agradaria començar per una cosa. Digues. L'àrbit. No. Vale, l'àrbit sí, però el línier que estava a la banda no veia ni una, Quin? El que ens El que tocava estava a la nosaltres nostra, d'allà? el que estava a la nostra banda. L'altre estava molt lluny. L'altre no em vaig fixar si ho va fer bé o no, però el que estava a la nostra banda, fora de joc se'ls inventava. O sigui, jo crec que no els veia. N'hi havia una que, a la primera part, pel Reus, que era claríssima que no ho era, que deixava allò, crec que Alberto Benito amb un 1 contra 1 a línia de fons, per centrar-la cap enrere, que l'àrbit la talla perquè aixeca la bandera, que dic, mare de Déu, això és la segona ref, Bueno. Sí. Jo l'àrbit, que raro que un àrbit, que és el primer àrbit que ens arbitra, que no és de cap comunitat autònoma que hi ha al nostre grup, que raro que sigui el primer que ho fa bé. Es va equivocar en algun moment? Sí. Però no van ser equivocacions clamoroses com hem patit els últims 3 partits. Van ser equivocacions que dius, bueno, per part del Reus i per part del València. Jo crec que l'àrbit es va equivocar molt poc. I quan es va equivocar van ser equivocacions que dius, bueno, puc entendre que aquest fora de joc el pitis malament o puc entendre que aquesta falta... Crec que només s'equivoca en una cosa que és una groca que li pita a Miquel Ostrell. Crec que és la primera part per collons perquè la segona no hi va ser, pobra. És l'única equivocació que dius, les altres, bueno, entenc que ser àrbit tampoc, ho parlàvem quan tornàvem, ser àrbit no és fàcil. Doncs comença la segona part. Podien passar dues coses, o que el Reus sortís tocat per la lesió de Dani, o Les que... lesions, perquè són dues lesions que no són guapes, 2 camilles de fet. O que sortís encara amb més ganes per dir, vinga, va, anem a fer-ho per ell, o per ells. Jo crec que es va tirar cap a la segona perquè van sortir per totes, no fa falta anar més lluny. Abans dels 10 minuts de la primera part marquem el 0-3, on aprofitem per fer foto al marcador, que té un marcador espectacular a la ciutat esportiva del València. Maco. Més gran que el nostre. Aprofitar per fer fotito de 0-3 a un València, encara que sigui el València més talla, no? És un filial Sempre queda bé l'escut del València 0, l'escut del Reus 3. I a partir d'aquí, minut 60, es canvia completament de plantejament. És un filial que l'any passat no de fer play-off per poc. Guanyar-lo a casa seva, tot i que han començat la Lliga com el puto cul, s'ha de dir, té molt de mèrit. Doncs a partir del minut 60 jo crec que es fa un canvi de plantejament i es va aguantar el resultat. El que no m'agrada és que, si Marc Carrasco parla de patir com a germans, ostres, anem a patir tenint la pilota. Sé que no t'estic seguint. Sé que no soc entrenador, que no en tinc ni puta idea, però, ostres, si t'estava funcionant el plantejament d'anar amunt, no et dic que vagis pel 0-4 o pel 0-5. Que l'haguessis pogut fer.
sinó que en comptes de defensar-te sense bola i tancar-te i replegar-te una mica més... Parla la gent, home, que la gent t'ha Per de això, veure quan sí. li parles. En comptes de replegar-te darrere i anar a aguantar durant mitja hora, ostres, és que és mitja hora, És que amb 2 gols se't foten a un darrere i és que 0-3 pot semblar un resultat tranquil, i ho és, però El contra resultado más aquests... engañoso del fútbol. No, aquest és el 0-2, Ja, però ja. amb un no res, ja a la mínima ja se't planten a 2 gols o un gol. I ja estàs amb la Kaki, que diu Pere Bada. Sí, a partir del 65, caquis. No, sí, Que sí, de fet. I, ostres, anem a defensar-nos en pilota i anem a continuar jugant en pilota i a tenir la iniciativa i no ens tanquem darrere. Sé que estem cansats, però, ostres, és que vam patir, És I amb 0-3 i A vam... partir del gol d'Aitor Serrano, I em tot van el tenir mal de que clares. pots- El sí. València em va tenir de molt clares. O sigui, l'1-3 és un resultat enganyós. Per què? Perquè el Reus podia haver marcat més gols, i perquè sobretot el a la València- primera part. El València té I molt sobretot- mala sort, I sobretot perquè el València en va tenir dos que... No van entrar no van perquè Déu entrar no va voler. Perquè una, com diu Pere Bada, una va baixar Misericòrdia i l'altra va baixar Sant Pere. Sí, sí. Perquè si no... Hòstia, I marca un golaç al 30, el Pepo no hi jovenet pot aquell. fer res, No, perquè no, saps no. allò que treu les tranyines de l'escaire? Pepo li va És costar, allò. a ficar-se en el partit. Estava fred. Estava fred, Estava s'ha de notar. és... Però després ja... Primer partit en la contra, seva el línia. partit contra l'Hospi, que surt per Verdejo, també està fredot. Sí, sí, És sí. després que ve el recital de n'hi va haver- temporada. N'hi va haver una que allò, un dubte que ens van posar tots a cridar Pepo, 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 a la grada, perquè allò que una indecisió entre defensa i porter. Que, Hosti, no me'n recordo. Sí, que es queda allà la pilota allò botant a dins i ell es queda sota pals per veure si... A veure què passa. I l'altre que no despeja perquè està protegint a veure si surt el porter, agafar-la. Bueno, i acabem el partit, pita l'àrbit al final i ja tots més pendents dels lesionats. Dels lesionats que no dels 3 punts, que mira, 3 punts cap a casa, van parar el Burger King. Sí. Allà... Ja entenc, Burger King, porteu sortint a 2 remuntades on tour. Sí, patrocineu. Patrocineu la remuntada, hòstia. Sí. Patrocineu. No, estava bona, l'hamburguesa. A mi em va agradar. Hòstia, A mi em va agradar. I això barat, que... 10 euros, hòsties. I era un menú, Sí. contundent. Sí. Que cada cop els restaurants de menjar ràpid aquests són més... Sí, són més tiquis-miquis, de... Anem a ficar mostassa i mel. O sigui, abans M'ho eren... invento. No, i abans eren allò de baratos i cada cop són menys baratos. O sigui, segueixen sent baratos, però cada cop són menys baratos. Ja. Però bueno... És el que vas... és increïble perquè mira que ho intento, però de cada mes hi ha un o sigui, no baixo dels 200 euros gastats mensualment, és increïble, o sigui... Jo aquest Vull mes... estar... Jo aquest mes perquè he tingut bastantes quotes i tal, però he arribat als 600. 600 Jo hi ha hagut mesos que he gastat molts diners. Va haver-hi un mes que em vaig gastar tranquil·lament prop de 2.000 euros. 2.000 euros s'ha de dir que 1.200 va ser el pagament d'autoescola, Ah, Bueno, 1.200 no, potser Però tot i així- 1.600, 1.500, Joder. 1.700, entre això. Jo cada mes m'acostumo a quedar igual, o sigui, el mateix que ingresso m'ho gasto. Llavors sempre me queda el mateix... Jo vull pensar que no, perquè treballo. Ja, és que Si em gasto el que guanyo, hòstia, tinc un problema, perquè gastaré molt, o sigui, no em puc gastar 1.000 i poc euros cada mes. Vinga, va, gent, escriviu al xat, així podem interactuar amb vosaltres. Home, Que només escriuen Pere i... 6, abans teníem 8. Però, vinga, Exacte, aneu dient. podeu interactueu. encara que no hagueu vingut també, podeu interactuar, podeu... Sergi, l'MVP del partit. L'MVP del partit, ostres, Ricardo Vaz, és que va fer un partidàs, Provoca el penalti, envia una pilota al pal a la primera part, reparteix... I dona assistència. Sí. I el que em va decepcionar va ser Folk, quan va entrar. El vaig notar molt lent, molt lent. I mira que... A veure, lent ho ha sigut sempre, Bueno, no, tio. Però... Això és la teva connexió a internet, no entenc. Sí. Val, ok. Sí, perquè aquí va bé. Mm. Vale, no, és la meva... Ui, va? Sí, és la meva. Mira. 494 kilobytes. 25 kilobytes. Hola. Ja està. Veig que hauríem de tornar a estar en directe. Esperem que retorni això. Vale, perdoneu, gent, Perdoneu, hem tingut una petita caiguda de connexió, però ja està, ja tornem a estar aquí. Per mi l'MVP és que Ricardo Vaz
des de que... Tu te'n recordes que contra l'Espanyol B... Vas venir, no? Em sembla que... Crec que sí. Sí. Te'n recordes Home, que... estava a Sí, gol sí. nord, tio. Ja, però... Hòstia, serà que no vaig insultar el porter de l'Espanyol B? Tu te'n recordes que hi ha un moment del partit contra l'Espanyol B que es fa mal. Mm. Es fa mal. A partir d'aquell moment, Ricardo Vaz havia començat, per mi, sincerament, fins a aquell moment, una mica fora de lloc, des de que li casquen aquella hòstia contra l'Espanyol B, que em sorprèn que no li respongui amb una hòstia morrocotuda al de l'Espanyol B, Ricardo Vaz torna a ser el mag portuguès que coneixem tots. A mi m'encanta aquest home. Des de que li fan la falta contra l'Espanyol B fins que acaba el partit de l'Espanyol B i tot el que juga contra el València, que crec que són els 90 minuts si no m'equivoco, ho fa tot bé, a excepció d'alguna cosa de... És que repassant, mira, l'únic que vaig trobar una mica fluix, que el vaig animar des de la grada i li vaig dir vinga, Sergi, va! I no sé, suposo que va sudar la Casals. polla. Però Casals sí que el vaig notar que li van agafar l'esquena un parell de vegades que, bueno... Però és que Home, és que David jo ho vaig dir... Requesens darrere ho talla tot. Ho talla tot. I on no arriba Requesens, arriba Molina. I Andy no fa falta I jo he de dir que és el primer partit que més, potser perquè estic per la narració i estic més pendent per poder transmetre bé el que veig. És el primer partit que conto que Andy Larcón se'l fan 2 vegades. Sergi Casals s'ha de dir que el defensava un tio que es diu David Otorbi, que és un espectacle. Ara mateix Alexis es posa Otorbi era un malson, sí. Otorbi era un puto malson, jo ho vaig dir. Jo Otorbi el tenia vist, primer perquè... El Pere Vaga diu que està veient l'Atlètic Lleida, Jugar a l'Atlètic... Ah, clar, tenim Sí, Copa Federació. Contra qui juguen? M'agradaria molt que perdessin. Crec que... Hòstia, no sé, algun equip... Jo crec que guanyaran perquè... A veure, contra l'Olot van fer molt l'imbècil, però bueno. Però Casals es va redimir amb una... Assistència. Amb una superior... Sí. Assisteix al gol d'Aitor Serrano, que per cert, Sí, Aitor és que- Serrano es fot una carrera aquell gol, apreta a córrer, que jo per cert ja l'he batejat com l'express del Catllà. Jo ja el tinc batejadíssim. Tinc batejats a 2 Nom jugadors. de merda, perdona. És l'express del Catllà. Nom de merda. Quin nom li he de ficar? El velocista del Catllà és un tio que és ràpid i és del Catllà. Punt i final. Això, o li començaré a dir el petitó, com li deien a David Aro. L'únic que crec que no soc l'indicat per dir-li petitó a ningú. Sincerament. No, la veritat és que no. No sóc l'indicat. El pagès. Hosti, clar, és el pagès. Doncs ja està. Aitor Serrano serà el pagès. Ha marcat el pagès. Doncs ja està. Entra com una locomotora. Però parlem d'Aitor Això mateix Serrano. van dir en directe. Alexis. Doncs sí. Ara, jo, el Sergi Casals, havia de defensar David Otorbi, el van veure. Excepció perquè li queda després al genoll, al bessó, una bola, perquè als minuts finals el València no tenia més canvis i se li puja el bessó 2 vegades. Sí, I el tio no se'n va per intentar fer alguna cosa que, bueno, esperem que no s'hagi fet mal i que estigui pel pròxim partit David Otorbi. A mi va semblar un malson. Si t'hi fixes, però, la segona part em fa l'efecte que Marc Carrasco ho aprèn i li diu a l'Andy que s'apropi molt més al Sergi Casals. Segona part, l'Otorbi és molt menys molest perquè té aquests dos. Que li hagués pogut sortir malament perquè tenia... Tot i que, bueno, a la segona part jo crec que és on va fer bastant de més mal, Otorbi. No, jo l'Otorbi el vaig veure... O sigui, crec que el València com a conjunt va fer molt més mal la segona part, però Otorbi de nivell individual jo el vaig notar molt més pesat a la primera part. El seu davanter va fallar bastant. Mira, a YouTube RFF. Que malament queda, RFF. Sí, Real Federación Española de Fútbol. Me sobra tant el Real i Espanyola, FF, Federació de Futbol. Justament el que diem ara, Alexis. El més fallon va ser el nou, Mario Domínguez. Sí, el seu davanter va estar bastant fallon, va tenir alguna així però sota pals. és el que dèiem tu, jo per mi aquí ja ho acabo, després de dir que no he dit el meu MVP. I l'ex del Sant Andreu, Marc Jurado, molt imprecís també. Mira, jo aquest el vaig ficar al quadre d'honor. I vaig pensar. L'haurem de repassar a final de temporada, aquest quadre d'honor. Sí, jo crec que hi haurà nosaltres serem uns quadres d'honor. La nostra cara sí que serà de quadre d'honor. Sí. Bueno, jo vaig dir a Florin Andone, crec que Florin Andone no fotrà ni 5 gols a la temporada, vaig ser un gafe. Bueno, ja en va fer 2 l'altre dia. Jo crec que de 5 està a prop. Jo crec que em porta un només, és igual, no me'n recordo. Per mi l'MVP, jo em reitero amb el Sergi i també diré Ricard Jubaix, tot i que m'agradaria molt destacar 2 figures. La Dani Humet. Sí, bueno, és cada partit. L'estic normalitzant massa, aquest nivell, ja. Sí. Només porta un gol contra el Castellbé, un remat de cap, però fot una feina dalt. No. En temporada només porta un gol contra el Castelló. No. Sí. Es va fotre un fotimer de marcar gols de pretemporada, però en temporada, primer partit a casa, marca un gol Alberto Benito. Fora de casa només marca un gol com es diu? Dani Humet. A l'Espanyol. Ramon Fol, Ricardo Vaz
I Xavi Molina, i Xavi Molina. i fora de casa l'altre dia, fora de Ostrell, casa. Ricardo Baz i Aitor Serrano. Porta un gol de Neumet. Tens el record de que pretemporada en va fotre, Sí, en va sí, fotre és 58, Sí. però porta un gol de Neumet. Que en vindran més, sens Sí, dubte, 100%, perquè és un 100%. jugador d'un nivell increïble. I no oblidem que tenim a Joan Torrents a la banqueta, que encara no ha debutat. Hosti, Pom fa el Tinc unes ganes de veure'l, tio. Jo també, moltes. I ell també se'n mort de ganes És de tornar. M'encanta, és un jugador que m'encanta. Sí. No sé, perquè té algo que és que, encara que no... Pont aeri, potser. Hòstia, no sé, tio. Potser és... No sé, l'actitud que té quan entra a jugar, aquestes ganes que sembla que tingui de menjar-s'ho tot, d'anar a mossegar i de Exacte. no parar i de córrer com un cabron, potser això és el que m'encanta, però... A mi em recorda un pitbull, tio. Mira, Andy Molina, ahir Imperials, gran feina, tot i que tampoc poden evitar que es colin totes les boles a l'àrea pels davanters rivals. Evidentment. A veure, no són el mur de Berlín o, jo què sé, anava a dir la Franja de Gaza, però és un xiste molt dolent. Franja de Gaza, bro. És que A més, la franja no és un mur, és un... No, i en quin moment, tio? Perquè o sigui, no pots impedir que passin el 100% de les boles, però són molt efectius a nivell defensiu. I el que anava a dir, i això ja tanco Sí, ja tanquem la prèvia, el post, perdó, post abans que la prèvia, el programa, perdoneu. Crec que és un partit que si acaba 1-5 no passa res. De fet, el I golaç si és acaba- una genialitat de Víctor Fernández de 30 metres de llum. Exacte. Sí. Si el partit acaba 1-5, 1-6, m'hagués semblat un resultat normal veient el partit. I si el partit hagués acabat 4-3 o 3-3, m'hagués semblat un resultat normal Gol, també. mira, gol de l'Atlètic Lleida, ara mateix. Vaja. No passa res. Pere Vaga, per donar males notícies no em donis. Sap greu. Merda, cabron. Sí, totalment. Bueno, pues tanquem el blog i Tanquem el passem blog. a el que no vam poder fer l'altre dia, que és una tier list de entre cometes, predicció de com creiem que quedarà la tercera ref aquest any, tot i que ja no Ja ha sigui la nostra començat. categoria, doncs mira, és una categoria que li guardem carinyo, perquè al final ha sigut la primera categoria I que és una... semiprofessional o nacional que ha trepitjat el Reus Futbol Club I que Preses en la enguany seva hi història. ha un grup maco, Sí, per mi és un grup molt maco. ostres, ho hem passat malament en aquesta categoria, o sigui, Sí. ho hem passat molt bé i ho hem passat molt malament perquè són equips, al final, són històrics del futbol català, els desplaçaments són guapíssims perquè encara que vagis a un barri de l'àrea metropolitana o vagis al poblet perdut de Comtona, és estar al mig d'Osona i que només hi ha arbres i camp, ostres, és una categoria molt bonica i que es disfruta moltíssim. Jo crec que els de Lleida, pobrets, els nostres amics de Lleida no ho estaran disfrutant massa. No. Esperem que... Molts ànims a Pau Russo des d'aquí, Esperem que... Bueno, jo estava pensant més en Dani Marinisme. Sí, però... I a Naranjito, però... Sí. Molts ànims a la gent de Lleida. Per cert, gent de Lleida, al gener venim cap allà a jugar contra l'Engendre que teniu allà fotut a la ciutat i que us ha invaït el camp d'esports. Fem prèvia... Fem un dinar de germanor, anem a currar-nos-ho. Jo estava pensant més en fer prèvia la nit abans. Vols fer nit a Lleida? Per vins. Sí. Estàs on faré nit jo? Molt probablement. Jo a casa d'un col·lega meu a Borges. Sí, jo el conec aquest col·lega. Per això. Jo segurament, saps on faré nit? El primer desplaçament que és possible que faci nit, ja us ho diré si us hi voleu animar. Perquè són moltes hores de cotxe. Al Coi. Al Coi faràs nit? M'ho estic plantejant molt seriament, pel fet de que no sé si conduiré jo o enredaré algú per anar amb cotxe. O no sé quins plans té a conduir del Coi? No t'has atrevit fins a València? No m'he atrevit fins a València amb un mes de carnet. i a Al Castelló. Coi em portaré... Castelló no tenia carnet. No sé que tenia carnet. Castelló tenia carnet. No tenia papers del cotxe encara. No, anava sense seguro. No tens papers en general, perquè amb aquesta cara pa aquí... Sí que tinc una mica gara per aquí. Per cert, Cubanito 64. Digue'm. No res, això, Cubanito 64. Anem a això. L'Europa B. Jo crec que no patiran per baixar, però que tampoc Mitja taula alta. estem d'acord. Jo ho tinc claríssim. Mitja taula alta. alta. Vilanova té calés i per mi, Patirà. dels tres que ha pujat, és el candidat més feroç. Feroç. Candidat més Ferotge. fort. És el candidat més ferotge per quedar-se a tercera. Sí, però jo no el veig més de mitja taula baixa, Jo Després crec ja que... ordenarem, però... Anem a ficar-lo a mitja taula baixa, però jo crec que pot ser dels últims de mitja taula alta. El Vic. El Vic jo ho sento molt, o sigui, el veig en descens o mitja taula baixa, el veig un perfil molt vilassar, Jo crec que el Vic no baixarà, pel fet de que crec que hi ha equips que faran pitjor temporada Quants que ell. baixen? 3, no? 3, si hi ha descens compensat, 4. Vale. Doncs fica-la en mitja taula Jo baixa. per ara comptaré, com que no hi ha descensos compensat, que en principi és lo natural, i ficarem 3 descensos.
Jo el faria mitja taula baixa. Hòstia, Nil, no es veu la tier. Hòstia. No has canviat l'escena. Tota la Gràcies, Alexis. Gràcies, Alexis. Ostres, mare de Déu, com estem? Molt bé, això estava així. sí. Això estava així. Això estava així. Per cert, tota aquella gent que ens està veient, tindreu la tier al vídeo de YouTube. Us deixarem el link a sota, que ja podem deixar links perquè ja tenim el puesto premium a d'esto. Pot ser que s'estigui com encallant? No, és meu, crec Això és teu, no, és que aquí em va bé i em surt que tenim bona Sí, connexió, la no connexió estic està perdent FPS, llavors No, sí, és el meu, és el meu. és el teu. Vale. Per cert, no diuen si es va veient bé o si s'encalla. Mm. Llavors, nosaltres tindríem això. Anem al Molle. Jo el Molle a Un principi... crac, Alexis. Sí, jo el Molle a principi de temporada Mm. anava a dir, serà un equip que lluitarà pel playoff. A més, veient que ha marxat Atlètic Lleida, Som Maresme al final no competeix. I ho segueixes pensant? No, jo crec que el Vale, Molle farà mitja mitja taula baixa. Sí. Jo crec que serà dels de baix de mitja taula alta o dels de dalt de Jo mitja crec taula que- baixa. Jo crec que el Molle serà el típic que es quedarà allò... Que Anem a potser igual tindrà una temporada que potser es cola en playoff o com el Sant Cristòfol. Anem a però que ficar-lo en mitja general taula és alta. un equip de mitja taula... Unió Esportiva Tona. Jo crec que enguany no veurem el Tona de cada any d'estar dalt. Jo crec que el veurem mitja taula alta, però que no serà No, jo crec... candidat al playoff. Doncs saps què et dic? Jo crec que ve un tona de playoff. Sí. Sí. Anem a deixar-lo playoff per ara, te faré cas. Aquí ve, per mi, la decepció l'any passat. Manresa jo crec Que jo crec que aquest any... no és candidat a l'ascens, ni molt menys. No hi ha tradició de futbol a Manresa, em sembla. O sigui, crec que Hòstia, tenen... no sé, tio. Tenen O sigui, no hi ha cap... No, a veure, és un equip històric, català. Sí, però quan vam anar al camp, jugant-se Ja, contra els líders i fer una bueno, promoció de sí. l'hòstia que van fer, Ja. Posa la mitja taula alta. mitja taula alta, però per mi seran dels de... Crec que hi ha Però bastants perquè té un millors. pressupost bastant elevat i al final... Vale, jo crec que aquí ve el coco de... junt amb Badalona. Per mi, jo tinc dos candidats a l'ascens directe Sí. només. I jo crec que pensem en el mateix. Badalona i Ospi. Badalona i Ospi. Anem a ficar-lo playoff i deixarem el campió al final, si et sembla. Mm. Anem a deixar-lo playoff. Muntanyesa. Han Mont- començat molt bé, crec que no han perdut encara, o no han encaixat, una de Muntanyesa dos. és un equip que no ascendrà i no descendrà mai. És un equip que a la jornada 20 es passarà 7 jornades seguides en descens i les últimes 5, 6, 7 jornades Mhm. ho guanyarà tot. El faràs jugar contra... L'Aicandraig l'any passat. És el nostre Andrets de la categoria i són igual d'espanyolistes. Mhm. Tot i així, com m'agradaria que baixés la Muntanyesa, per favor, quin fàstic que em generen. Si no s'haguessin comportat com el puto cul i no fossin uns espanyolistes, la Muntanyesa seria un club que em al cauria final bé. la Muntanyesa és un club de barri, és un històric també del futbol català i no representa, jo crec que no representa la seva gent, o sigui, la seva gent és gent de barri, gent de classe obrera, al final gent de nou barris, hòstia, si un barri és més espanyolista, doncs mira, mala sort, i ja està, però jo crec que pel fet de com es va comportar el seu cos tècnic aquí a l'estadi, Bueno, el seu no, cost... El no seu hem de cost jutjar-los com a tal. es van passar la primera temporada... temporada, entenc que tu encara no eres aficionat del Reus, Ala, vinga, però ja la ho he primera dit. temporada, tercera ref, pels que vam anar a Nou Barris Jo, al de fet, partit, jo no a Barris no he anat ni enguany ni l'any passat. I enguany hi volia anar. doncs ens van tractar de puta mare. No, Però sí, evidentment, i com a totes les aficions, no pots generalitzar coses. Però no només va ser l'episodi que van tenir a casa. La van liar a Mollerussa, si no recordo malament. La van liar, no sé si contra el Tona o contra l'Escala. A casa seva, a la segona jornada li van llançar una llauna a un àrbit. I després... A veure, perquè són la floresta de Barcelona. I després va haver-hi el famós vídeo per Twitter de nos llaman xusma i ells són Sí. unos racistes i unos classistes, que jo en aquell moment em vaig cagar a Mira. sobre quan vaig veure aquell vídeo. Mira, l'Alexis diu mitja baixa al Molle, com nosaltres. Per cert, no ens importa l'opinió de Gol de Puig, que sabem que és de Tortosa. I ha del Nàstic. Ha canviat el míster, és una incògnita, el Tona aquest any, s'han quedat 2 anys a un punt de fer playoff. Jo, sincerament, crec que es faran playoff. Més que res, és que el seu camp és un fortí i sempre lluiten a tot arreu. Home, I jo crec que ells porten 2 anys quedant-se a les portes, jo crec que aquest faran un any de playoff. com van de pasta el Tona? L'any passat en teníem més que nosaltres, em sembla. Ospi campió, coincidim. Manresa és un lloc de bàsquet, diu Pere Vaga. Això és cert. Alexis que contesta al Pere i diu, correcte Pere, el futbol no ha tirat mai allà i no crec que els interessi pujar tampoc al Manresa. Home, a veure, Alexis, va ser porten una tradició des de que es va... d'ascensor. No, bueno, De crec pujar, que tret baixar, la primera pujar, baixar. temporada que es va crear aquestes divisions de primera ref, segona ref, tercera ref, crec que tret de la primera han estat les altres 2 o 3 a... A segona. Dos, sí, a segona Jo ref, sé que on s'han arribat a classificar pel playoff a primera ref. Jo crec que interessar
sempre interessa, a sobre per un equip com el Manresa que té pressupost, sempre interessa pujar, i mai saps quan la gent s'enganxarà ara que està creixent el futbol popular. L'any passat, abans... Molta mitja taula alta, breguen molt a casa i tenen un reducte fidel a la grada, sí. A veure, s'ha de dir que l'afició Bueno, de la Muntanyesa sí, mitja és taula. de les més visibles a la Sí. tercera federació. L'any passat crec que ningú ens iguala en quant a aficionats l'any passat. Jo recordo anar... A Lleida. Bueno, L'any passat, estic dient. sí, El sí. Lleida l'any passat, òbviament. El Lleida enguany en superaria d'afició. Sí. Sí. Tot i que nosaltres... El Lleida, si tingués una plantilla per pujar, ostres, el seu camp seria que no t'ho creus de tercera res. Sí. A veure, jo el que deia és que l'any passat vam anar a desplaçaments a camps on l'afició podia apretar per història, per dimensions del camp. El desplaçament a Ospi, clar que estaven en mal moment ells, però que hi havia un camp que hi caben, no sé si són 6, 8, no sé quants milers de persones, i crec que són 7.000 aficionats al camp de l'Ospi, més gran que el nostre, Sí. que hi havia 500 persones de l'Ospi. Sí, 400. sí. Sempre hi ha els riberencs i els altres, però... A veure, jo crec que enguany la gent amb l'Ospi s'enxitxarà. Diuen, tenen un... l'Alexis diu del Tona, precisament. Tenen un president molt jove, 30 anys i alguna i poques empreses a Tona, i al damunt aquesta temporada tenen el Vic a la tercera, que és el cap de comarca amb més suport empresarial, crec. Clar, això també fa que pugi el Vic i sigui Home, és una capital espècie de derbi, comarca. entenc. Home, sí. Pues, xulo, també per anar... per poder fer, jo què sé... Home, a mi algun partit de tercera federació enguany m'agradaria anar. La putada és que no ens queda cap a prop. Però igual podem... No. Jo no descarto anar a veure algun partit de Lleida. Jo és que és el que et cau a prop, si no ja has de tornar a anar cap a Barcelona. Bueno, seguim. Muntanyesa, Jo- mitja taula... Baixa. Baixa. Em nego a ficar-lo Sí. al camp, sí que em sap molt de greu, Però dels que menys patirà. Sí, jo crec que patirà molt menys. Fundació Esportiva Grama, projecte bastant ambiciós, Fundació Jo crec que Esportiva Grama. Un No sé si et presentarà. sí, a veure, és un projecte, és un equip nou, és un equip que té, si entrarem, farà 13 anys aquest 2026, si no m'equivoco, és un projecte bastant recent. Un projecte Però diferent. La no? Grama ja fa... La Grama és històrica del futbol català, també. Crec que és l'antiga Gramenet, la Fundació Esportiva Grama data del 2013. Sí, però que la Grama, Sí. com a tal, Sí. sí, és històrica també. I aquest any sé, perquè ho van dir, perquè vaig veure una entrevista a BTV a principis de temporada, que volien... Volen ser candidats al playoff. Sí, volen ser candidats al playoff. L'any passat també I volien no lluitar per I no han playoff. començat malament la Lliga, No m'hi he fixat. A mi la Grama jo recordo que era un camp molt maco, però crec que com ens van rebre allà no li tinc bons records. No ho tanquis, això, que és per tot. No li tinc bons records aquell desplaçament. Per com ens van tractar, Ja. Jo el fotré mitja taula alta. No crec que faci playoff la Grama ara per ara, sincerament. De fet, ara mateix va tercer. Amb una derrota, 2 victòries, un empat. Mm. Jo, per mi, és candidat a mitja taula. Crec que pot ser un dels que lluitarà a playoff. Vale, però mitja taula alta, I dels més endavant de mitja taula alta. Sí, fotem aquí, ara per ara aquí. Paralada, per mi l'any passat van ser com el Torrent. Saps que el Torrent a segona federació Van ser la sorpresa. van ser la sorpresa del playoff. Que es Però van colar bueno, allà. Paralada fa 2 o 3 temporades van fer playoff també per pujar a segona ref, Paralada sempre és un equip que està a mitja taula alta. No, el nostre primer any i tercera queden per sota nostra. Bueno, O per sota o una per damunt. Però no queden molt a dalt. Bueno, però jo considero mitja taula alta del 10 cap amunt. Per mi mitja taula O alta del 9, si hi ha 18 equips. són... Mitja- Ho veurem després perquè són els mateixos. Mitja taula alta és del 9 o del 10 cap amunt. Del 9 en amunt. 9, 8, 7, Del 6. 10. 9, 8, 7, 6. I després és Llavors el 10, 10, 11, 12, 13, 14, 14. 15, perquè si en baixen 3. Vale, doncs sí, tens raó. Sí. Del 10 cap amunt. Tens Jo tota la raó. el veig mitja taula alta. Te'l compro, però crec que això potser ho movem. història. Cornellà, per mi és candidat a playoff. Sí, també. No el veig tan fort com aquests dos, però crec Jo el que... veig a playoff, Diuen que ha fet bon equip. Jo el veig a playoff. I de fet no han començat malament, també. Hi ha molts equips que han començat amb bona dinàmica. I després n'hi ha els que ja... Sancri. Per mi Sancri és un dels que pot patir enguany. Sí. No sé si per baixar, però... A veure, pensem que el Sancri... Tret de la temporada que van fer playoff, que van fer contra el Sant Andreu, totes les altres han patit, per baixar. Recordem que el Sancri Like és Vilassar. un equip que va dependre del Girona B per mantenir-se a la categoria, que si el Girona B no arriba a pujar a segona federació, a dia d'avui seria un equip de Lliga Elite. Mitja taula baixa, I jo estic d'acord. I et diré inclús... entre Vilanova i Vic.
després ho ordenem. Escala, equip que diuen que han desembutxat molta pasta enguany Sí. I és cert, i que han començat molt bé la Lliga. És cert. Per això, mitja taula alta. No, jo crec que es quedaran a les portes de L'any playoff. passat a punt de baixar, van estar. Jo crec que es quedaran a les portes de playoff perquè hi ha equips, per mi, que tenen millor plantilla. Estem d'acord. Cerdanyola, per mitja mi- taula. Mitja taula, el Cerdanyola ha començat fatal, Sí, van Hòstia, últims. és Han veritat. començat molt Hòstia, malament. Crec que Hòstia, no, per això m'havia confós. Cerdanyola, jo crec... A veure, s'ha de dir que el Cerdanyola, des de que l'RFF s'ha posat més estricte en normes... I sí. perquè van estar a segona ref perquè van comprar la plaça. Exacte. Jo crec que el Cerdanyola és un equip... A més, Cerdanyola crec que molt de futbol tampoc la gent... No. La gent al final se'n va Gens. cap a altres puestos. Jo crec que el Cerdanyola és equip d'aquests de... Cerdanyola és una ciutat universitària. Jo crec que Cerdanyola és... Sí, Per mi és candidat a descens. Sí. Badalona. Badalona. Posa la playoff de moment, després decidim. Canvi de led. Jo, per mi, Descens. per mi és que, per molt que crec que han començat prou bé, estan prou a dalt. Bueno, no, van veure, començar guanyant i Van després... començar guanyant contra el Lleida a casa seva. A casa seva trauran resultats perquè allò és una ratonera. Allà, de fet... Equip de barri, Mon germà, quan va anar a jugar amb la Floresta contra el canvi de led, cadet preferent, van acabar... Malament. Podem dir-ho. Malament van acabar. Hòstia, estic veient missatges d'encara d'aquest gravadisme al grup de la remuntada. Després anem aquí a un equip que, de fet, a veure, hi ha uns quants equips que no li pertoquen estar tan avall, però anem a un equip que ha baixat enguany perquè la gent que és que m'encantaria posar-los mitja taula baixa, però és que ho veig tan fotut. Tu creus que poden Jo baixar? crec que és que el millor que pot passar és dissoldre. Jo ho sento molt, No els veus competint a Lliga Elite? Si baixen? No, un equip com el Lleida, que fa res estava competint per pujar a primera federació, jo crec que la gent de Lleida preferiria tornar a començar des de zero. Que És no. molta feinada, començar des de zero. I, Però... I nosaltres hem començat des de zero, com aquell qui diu, i hem tingut la... I vas escoltar els vas veure el Barça B, el Barça Atlètic Sant Andreu? No. L'altre dia? No. Els comentaristes de Esport 3 dient que ara l'equip de la ciutat era l'Atlètic Lleida. Bueno, però els comentaristes d'Esport sí sabem que són subnormals. O sigui, em sap molt de greu. No ho deien així, però deien que ara mateix hi ha una divisió a Lleida, quan per mi divisió no hi ha cap divisió a Lleida. Home, a jutjar perquè el camp contra amb l'Atlètic Lleida hi ha jo crec que només de 500 persones i el Lleida té... Exacte. Crec que s'apropa als 3.000 abonats. L'Atlètic Lleida, per tant, divisió no n'hi ha. El que hi ha és una indignació de la gent de Lleida. Jo al Lleida et diré una cosa, i és poder tiro més d'acord, però vaig a ficar mitja taula baixa. Per mi, jo em nego a ficar el Lleida descens, jo confio que el Lleida farà jo crec que si al final s'acaba descenent, compte que no deixin a mitja... Com comencin a... És que pot també passar, a mitja lliga que es dissolguin. Anem a confiar que no, anem a confiar que... És que és una situació tan complexa. Ja. A veure, han fet equip, O sigui... I és que si no baixa el Lleida baixa el Vilassar. És que el que queda, per mi... Per mi el Vilassar... A veure, s'ha de dir que feien equip de Lliga Elite, O sigui, estaven muntant un equip, per molt que sigui l'Espanyol C, estaven, a excepció d'alguna posició, estaven muntant un equip de Lliga Elite. I el Vilassar porta 3 anys salvant-se. No, perdó, 3 anys no. L'any que el primer any, l'any que debutem a tercera federació, ells queden tercers, Sí, però els altres s'havien salvat per els descensos compensats. L'any passat també s'han salvat. Jo crec que ja el del Vilassar s'està allargant massa. Jo crec que és candidat al descens. Llavors, ara ordenem mitja taula baixa. Vic, haurem de pujar algú a playoff, Sí. Vic al final de tot. Per mi. Estem... Jo crec que més a baix que el Vic pot quedar el Sancri, et diré. No, jo crec que no. Jo crec que el Sancri se'n va cap avall, ves que et dic. Ets conscient que d'aquí n'haurem de pujar un aquí, d'aquí n'haurem de pujar un aquí, d'aquí n'haurem de pujar un aquí. O sigui, n'hi haurà, d'aquests 3 grups hauran d'escalar un cada un. Després el Lleida. Jo et ficaré, això així, Vale, doncs després el Lleida. Estem d'acord. I per mi ara sí el Vic. El Vic per damunt del Lleida? Sí, jo crec que sí. Si no, així, és que m'és igual. És que el Lleida, hòstia... No té mal equip. Sé que van fer equip que van fitxar a penya de Lliga Elit per Però competir a tercer ref, però també van fitxar a penya... Gent de segona federació. Sí. Han fitxat a Boas Halevic, que porta tot l'any jugant al Deportiu Aragón, que és segona federació. I a Pau Russo, que és un que ve de guanyar una lliga. És un bon jugador. No ha debutat encara, Pau Russo, no sé si està lesionat o que al final no s'ha fet fitxa, però no ha debutat amb el Lleida. Ma Concorda, Vilanova i després Mollerussa.
O potser els intercanviaria. Pensa que un d'aquests dos ha d'anar d'aquí dalt, eh? Doncs Jo crec... decantaré per Vilanova. jo crec que no pujaria cap. Un l'has de pujar per nassos. Clar, doncs Vilanova, sí. Puja Vilanova, que no sé, una Vale. sorpresa. Paralada per mi aquí està bé. Jo aquí, per mi el dubte és qui d'aquests va a playoff, que estic entre l'Escala i la Grama. Jo em decanto per l'Escala. Pel fet de que no vull fotre més equips de Barcelona. Hòstia, em decanto pel Manresa, tio. Cap a playoff? Mm. Jo crec que el Manresa enguany no lluitarà, o sigui, com va el Manresa a Lliga ara? 5è. Però és que de fet tots els que estem debatint per entrar a playoff són els que estan lluitant per entrar a playoff. Ja, també et diré 4 jornades, o sigui, Sí, és aviat per treure conclusions. Això pot canviar molt, però és que jo crec que Cornellà, Tona, Peralada, Manresa, l'Escala, Grama, cert, Badalona i Hospitalet Ja. estaran allà. No t'he preguntat, el descens t'està bé així? Sí. Vilassar, últim canvi de l'Ed Cerdanyola? Ah, bueno, ficaria Cerdanyola últim. Jo ho deixaria així. Així, Sí. així. Vale, doncs puja playoff, vinga va, a l'Escala, per ficar-ne un de Girona. Sí, a veure, sí, prefereixo, sincerament, i me cau millor l'Escala que la Grama. I me quadra tal com està ordenat, però canviaria Manresa per a Europa B. Jo l'Europa B la veig forta. Clar que li han pres jugadors, però... I després, vinga va. Recordem que l'Europa B té el segon màxim golejador l'any passat, que és el senyor Càlid, que jugava al Peralada. Ordenem playoff i després pugem al... Sí. Jo crec que Escala últim, Escala, seguit del Tona, Cornellà, Cornellà, fins aquí, vale? Cornellà, I recent jo- descendit. aquí, I jo crec que et guanyarà sorprendré i pujaré a Badalona. el Badalona. Hosti, saps que jo... Va, Badalona, va, t'ho compro. Et sorprendré. T'ho compro. Perquè Badalona, I tant de bo, Badalona i tant de bo. és el segon any que van amb aquest projecte. L'any passat podíem dir, ostres, no van esperar el resultat perquè era un equip nou. Te'n recordes que a principi de mercat van fotre fora tota la plantilla, que Sí, van sí, començar sí. a portar... Ara ja és la segona temporada, eh? Sí, sí. Ara ja no és el primer any que porten jugadors nous. Jo crec que l'Hospitalet caurà. L'Hospitalet li passarà el mateix que l'any que va pujar l'Olot, tota la Lliga primer, i arribarà al Badalona i el superarà, perquè ells perdran 2 partits seguits i ja no els agafaran. S'ha de dir que a mi el Badalona com a club me cau una mica millor que l'Hospi. A veure, són equips de Barcelona, són equips amb pasta. Sí, però... A veure, pel simple fet de que ara l'Hospitalet està amb el Jordi Alba i tot això, Sí. que toma per cul. I que el Badalona porta 2 anys currant-s'ho molt, tio. I tenen molt bona plantilla. Ai, perdó, que no estic llegint comentaris. Hòstia, l'Alexis, tu. Bueno, Mare ja està de bé, Déu. que la gent comenti, Sí, sí. tio. Ja està bé. Mira, a veure, anem a llegir una mica. Fundació Esportiva Grama es va crear per part de l'Ajuntament de Santa Coloma. L'històric Unió Esportiva Gramenet està amb molts problemes econòmics a quarta catalana, sobrevivint com poc. Ostres, no ho sabia això. Sancri quasi baixa, si no és pel Girona B, jo posaria descens inclús. A escala playoff tenen a Sanco, un dels millors davanters de la categoria, cert. Cerdanyola descens, farà com el Prat l'any passat i se la fotran, em sap greu perquè no em cauen malament. Canvi descens, canvi de led, canvi descens, però rascaran molts punts a la seva jaula, totalment cert el que he dit, Alexis. Sí. I el pobre Lleida, club de futbol, el poso salvant-se però patint, però vaja, pinta lleig, amb una plantilla de primera cap competir en aquesta tercera ref. Sí, si se salven haurà de ser més por corazón, no?, que diuen. Sí. A veure, jo crec que ho patiran. Mira, gol de l'Egea. Molt bé. Egea és Aragó, no em sembla? Egea és Aragó, sí. Doncs des d'aquí soc egeano. A Badalona sempre hi ha follon, quan han de lluitar per coses importants la caguen. L'Hospi ha estat més habitual als playoffs des de sempre, però qui sap, serà un dels dos el liderat segurament. Sí, sí. I qui no guanyi la Lliga jo crec que pujarà pel playoff. Que el playoff sempre pot passar de tot, però... Sí. Ostres, jo crec que està demostrat, quan puja a Europa va pujar Sant Andreu... Ara qui ha sorpresa i guanya la Lliga, el Tona. Jo crec, mira, tret de l'any aquest, que va jugar a l'Hospitalet contra el Moscardo de Javi Pobes, que igual va fer un ritual satànic abans d'esto de terraplanista, per guanyar el playoff, jo crec que porta Europa, Sant Andreu, Reus, Girona. Ara m'hagués agradat que Hospitalet, posés el Badalona en lloc del Girona. És que els grups són... Però bueno, ho deixem aquí. Aquesta és la nostra predicció. Sí. Campió el Badalona, playoff, Hospi, Cornellà, Tona i Escala.
mitja taula alta, la Grama, el Manresa, Europa B, Peralada i Vilanova i la Geltrú, mitja taula baixa, Mollerussa, Muntanyesa, Lleida, Vic i Sant Cristóbal, i descens el Vilassar, el Canvi de Let i el Cerdanyola. Alexis diu, m'encantaria que la guanyés l'Escala a la Lliga. Hòstia, seria... És complicat, però... O sigui, a més, és un equip d'aquests que és poc mediàtic. Però si fa playoff farà com el Peralada i Sí. caurà la primera ronda, el més segur. O sigui, A veure. a mi m'agradaria que guanyés la Lliga un equip que no sigui mediàtic, en el sentit de que a Badalona ho està patant per o xarxes, algun l'Hospi ho equip està patant, el Cornellà d'Història, més que mediàtic. el Tona, l'Escala, la Bueno, Grama. es faria un Porreres. Sí, Porreres, seria un sí. Porreres, segurament amb una mica més de deixonsis, però seria un Porreres. Bueno, Anem a obrir una carpeta, que no ho hem fet fins ara, però a partir d'ara, nois, us portem una novetat. no, jo ho deixaria pel següent dia, No, jo ho deixaria... Que són les 9 menys 10, jo faria la prèvia i... Tu, Sergi, és un moment. És un moment. Avui, nois, us portarem una cosa. Vaig a fer el canvi d'escena i puc anar tancant aquesta merda, Ok. que em resta RAM. Vale. Avui us portem una novetat, i és que, ja que no ho fa ningú, que jo sàpiga, us portarem un recull de com els estaran els jugadors que tenim cedits. Tenim diversos jugadors cedits, entre ells... Deixa'm el portàtil, nano, que ho aniré cantant jo. Així faig via. I és que me faré una careta i tot. I és que anem, senyores i senyors, a parlar sense més dilació de com li van els nostres jugadors cedits en quant a minuts, si han fet gol, què ha fet el seu equip. Començarem amb Roger Coll, i és que Roger Coll va perdre a casa contra el Peralada 1-2 al Mollerussa. Roger Coll va entrar al minut 68. Anem al següent, anem a l'Unió Esportiva Valls, que per tots aquells que no ho sapigueu, el senyor Jean-Claude Toffi, que tu, Sergi, saps qui és, va marxar cedit al Saguntino a jugar al mateix equip que Alejandro Verdejo, Pol Mira, Benito i companyia. Per cert, per la gent que li agrada consumir el bar de l'estadi, Sí, ho he vist ara. ara acaba de publicar el Reus un tuit o un post a Insta. Menys cues, més futbol. Entra ja, compra l'entrada i estalvia't la cua al bar de l'estadi el dia del partit comprant el teu entrepà, beguda o cafè en línia. Molt important, també et beneficiaràs d'un fins a un 10% de descompte. Semblem una discoteca. No, ja està bé. En quant al Valls... Tot i que es faran cues iguals, Sí, suposo, per agafar... no m'acaba d'agradar com s'ha gestionat el bar, A mi, jo faria una crida al Reus, entenc que és complicat perquè també s'ha de buscar gent que ho faci i tal, però pels dies de partit obrir els bars o els puestos que hi ha allà a darrere lateral, hi ha 2 puestos de bars, Sí. allà... Jo me'n recordo, allà també el partit contra sí. el Valls a Primera Catalana, l'empat aquell a 0, Bueno, estaven oberts. I el del Girona B, potser, o el de l'Atlètic Lleida. No ho sé, és que crec que el lateral des d'aquell partit no hi ha anat mai més. No sé, al lateral allà hi ha 2 puestos per bars, no sé, per fer begudes o per fer una cervesa o alguna cosa, que Sí. la gent no hagi de sortir del camp, perquè ara hi ha les valles darrere el Gol Nord, no hagi de sortir del camp, donar la volta, tornar a entrar, fer la cua del bar, que no un únic bar, és un lío. Sí. Anem amb el Valls, que és on tenim el gran gruix de cedits. Àlex Romaguera, que no anava convocat, per tant tampoc va jugar. Marc Fe, Cruzat, va jugar els 90 minuts de lateral dret una altra vegada, se fa des que ha arribat titular indiscutible. Yacine El Monsori anava convocat però no va jugar. Jean-Claude Vilé anava a la banqueta i va sortir el 57, i Pau León va sortir el 78. El Valls, que va empatar 0 contra la Pobla de Mafumet. Anem amb el Vilafranca, que hi tenim un jugador que és, sempre li dic Max Mercè, però no, és Pol Mercè. Vilafranca, que va perdre contra el Ciutat Cooperativa, equip que també va guanyar el Valls la setmana passada, i Pol Mercè, que va jugar els 90 minuts, si no m'equivoco. Ara per ara, mal inici dels cedits, s'ha de dir. Mal inici de que sí que hi ha alguns que ja van ser titulars, però en quant a victòries no n'hi ha cap que diguis miau. I anem a per l'últim, jugador que segueix vinculat després de tants anys al club, que és el senyor Marc Tardiu, que està seguit de l'Escó de Primera Catalana. L'Escó, que va perdre també 2-3 contra el Viladecans, a casa seva. I el senyor Marc Tardiu, que, si no recordo malament, va ser... Un moment, Té sort que devia que ho obrissis, cabron. El senyor Marc Tardiu, que està jugant... És que l'Escó, tu creus que fan dades de l'Escó, tio? Sí. El senyor Marc Tardiu, que va ser titular i va sortir canviat al 76.
fins aquí la carpeta de cedits. La setmana que ve hi tornem. Bueno, per anar seguint una mica, podríem obrir El la... Lleida és de primera catalana, diu Ninisme. Espero que sigui un d'estos d'agafe, un contragafe, perquè... Serà un creiem que contragafe. No. Hòstia. Siguem una mica més positius, Ninisme. Que sou el Lleida, hòstia. Mira, Alexis, bon programa, nois, he de marxar, salut. Salut, Alexis. Gràcies per ser-hi, tio. Estigueu atents divendres, que aquest senyor fa la prèvia al seu canal. Anem amb la prèvia. Juguem contra l'Andratx? Fes-me de dades. Pots posar el cartell, aquí, del Reus? No me la vull jugar, obrir més pàgines. Ah, vale. Perquè ha anat bé, però no vull tentar la sort. Reject Champions League, Embraers Copa Federación. Totally. Bueno. Tens raó, hi ha Champions ara. Però bueno, escolta. La remuntada de nanos. Sí, tranquils que ara acabem, ara podreu anar a veure el Barça tots els que sou d'equips catalans. Bueno. Vale. Contra Contra l'Andratx, a casa. Equip que ens donarà un pel cul. Sí, sortiran Sortiran amb un... en línia de 5, però sí que no serà un 5 com una defensa de 5 com les del Reus, que és són una tres falsa centrals defensa de 5. i dos carrilers. No, Seran 5 centrals i 2 laterals. Per tant, Sí, defensa de 7. defensa de 7. De 7, Posaran el porter darrere i Lo que 3 serà, migcampistes. lo que es coneix com a Parc de Bus, no? De posar una muralla xinesa davant de la porteria. De fet, no dubto que en certs moments del partit els 11 vegem el jugadors de lateral fent pastet al costat amb ciment. o els 11 jugadors de l'Andratx que estiguin sota el pal. Però bueno, jo és que m'imagino o típic partit que guanyem tranquils o el partit que ho estarem intentant, no ens entrarà res i arribaran un cop ells, es tancaran encara més darrere i serà impossible. Jo crec que la clau... Això ja ens ha passat més d'un cop. La clau és marcar primer. Si marques primer, Sí. l'Andratx farà com el cul d'un home quan es pren popper. Es s'obrirà. I llavors no començaran a entrar coses. Sí, sí. Començaran a entrar. Si l'Andratx marca primer, oblideu-vos que fotem un gol. Oblideu-vos partit que perdrem 0-1, 3 punts a l'Andratx i moltes gràcies per venir. I ojo, I fins aquí. ojo si guanyem i ens col·loquem amb 12 punts, És sigui, que, l'objectiu és que serà cinquena jornada ja i estarem primers, la gent es començarà a calentar i vinga, però i festa. em refereixo que si l'objectiu és la permanència, Estem la fan un camí molt bo. permanència es marca als 40 punts. Portaríem un quart de la feina feta ja a 5 d'octubre. Bueno, a 4 d'octubre. Aquí a Reus ens agrada avançar la feina, ens agrada ser precoços en molts aspectes. No de la sé, vida, però és que de la vida. a 4 d'octubre ja portar un quart de la feina feta, hòstia. Un quart de la feina feta. Home, l'objectiu és la permanència. L'objectiu és l'Andratx. Però l'objectiu global de la temporada, com es va dir a l'assemblea, és la permanència. Ostres, més d'un... Perdó, sap greu. Falta de respecte. No, és una falta de respecte. per les 3 persones que ens estan veient. I Per cert- I per les 3.854 que ens escoltaran després. Tenim una bona notícia, Sergi, com tots segurament. Com tots els abonats de l'Atlètic. Després d'aquest partit, després d'aquest podcast, saps què serem? Què serem? Afiliats a Twitch! Ep! Hòstia! Un aplaudiment. Us podreu començar a subscriure, nanos. Tu creus que el gos s'escriurà en aquesta... No ho sé. Potser... La gent que s'acostuma a subscriure a canals de Twitch és perquè li sobra la pasta. Doncs sí. Jo, per exemple, no estic subscrit a cap canal de Twitch. Per què? Perquè no em sobra la pasta. I perquè me'n vull anar de casa amb uns pares. Vull pagar un lloguer, hòstia. Que va tocant ja. Bueno, Jo crec que serà partit difícil. doncs sí. Crec que veurem Aitor Serrano titular, més que res perquè tenim a Miquel Ostrell trencat i ja van avisar que Frank Carbià, accent a la, no us en oblideu, és possible que Frank Carbià torni a la convocatòria, però no crec que després d'estar 2 setmanes sense jugar sigui titular contra l'Andratx. Crec que tornarem a veure un 5-2-3, no crec que tornem al 5-3-2 contra el Castelló. Crec que és un partit que buscarà velocitat i buscarà pillar la contra i buscarà, sobretot, el Reus jo crec que ha de sortir a marcar el primer gol el més ràpid possible. L'Andratx és un equip que al seu camp traurà molts resultats i a fora patirà. Quan van fer la predicció aquí el van Però és fotre tercer o quart per la cua. Jo no tinc tan clar que lluitin, que baixin. És que el seu camp aquest any, ostres, han guanyat el Sant Andreu, que el Sant Andreu no ha començat de la millor manera. Han guanyat el Barça.
Han guanyat el Barça i és que és un camp de gespa artificial que, hòstia, és que no sé com complet, jo no sé, de veritat. Riudarenes per la capacitat de l'estadi, però hòstia, que em deixes que posis problemes al Torrent per competir al seu estadi, però que després l'Andratx pugui jugar en aquella porria de camp, perdó, però amb la gespa artificial aquella que té pinta de ser una lija, de ser paper de vidre. D'allò que caus i se't pela mitja cama. Sí, i no sé, no, jo aquí, què saber. Bueno, aquí els podem dominar. Nosaltres tenim l'avantatge que contra aquests equips que tenen aquests tipus d'estadis, doncs que nosaltres tenim aquí un estadi de segona divisió de segona i sabem jugar a la pilota i depèn de l'any de primera, perquè nostres... recordem que l'Eibar va jugar a Ipurú a primera, que era un camp que només té 100 espais més que el nostre. Sí, clar que ara ja no podria l'Eibar, crec, però això. I a veure si millorem una mica més el tema de la gespa, perquè l'altre dia vaig veure les imatges del femení que van jugar aquí a l'estadi el cap de setmana passat i era marró, Per cert, que se m'ha oblidat dir-ho, petit comentari, saps quin equip del Reus ha començat prou bé la Lliga? Juvenil Nacional porta un empat contra el Badalona allà i victòria a casa contra l'Europa, 3-0. Són el nostre futur, aquests nanos. Se'ls ha d'animar. Esperem. Home, jo espero que deixi de mirar-te el Barça i acabem el programa, hòstia. No estic mirant el Barça, estic mirant com les imatges de la prèvia del partit contra l'Andratx. D'animarinisme, no me puc subscriure a la remuntada. Vinc a donar info, 4 de gener, Atlètic Lleida, Reus. 4 de gener, Pons Lleida, Reus. Ostres, cau el mateix dia. Pons Lleida és un femení? És que no sé, Pons no... O és nacional? És hoquei. És que no, me miro poc l'hoquei, hòstia. Em sap greu. Sí, soc reusenc. Alguna vegada he anat a veure el Reus d'hoquei, però a mi l'esport que m'agrada és el futbol. Sí, marinisme, ja ho pots dir que és un desastre. És un desastre, això. No, sí, però és que no me n'amago. No en tinc ni puta idea d'hoquei. He vist, crec que partits de la temporada passada del Reus, crec que n'he vist 3. Contra el Barça, crec que va ser el Noia i no recordo quin altre. Minisme, jo entenc que a Lleida no esteu per tirar coets, els aficionats de Lleida no esteu per tirar coets i que ho esteu passant malament i de veritat, tant de bo sortiu d'aquesta situació. Però potser no esteu en el millor dels ànims, però vindre no a animar el Reus, sinó a insultar l'Atlètic Lleida, ja que nosaltres vindrem bastants a insultar-los i a fer-nos de locals. No ho promocionem gaire tampoc, perquè que no arribi a les orelles d'Atlètic Lleida fans, que és algú de la Junta, i ens fotin les entrades a 58 euros, que és la mateixa guarrada. No, perquè és denunciable, això. Perquè és una guarrada, que és el que ha fet el Barça amb el Sant Andreu, que és un altre equip que jo crec que no s'espera, que a mi m'agradarà veure quanta gent som a Barcelona aquell dia. Perquè és el que anava a dir, si tenim la capacitat per fotre 70 persones al camp del Castelló B, els desplaçaments que tenim a una hora de cotxe a casa, ojo, cuidao, a Lleida serem bastants. Ostres, doncs si podem fer allò, una germanor així amb l'afició de Lleida i anar tots i disfrutar d'intentar fer-los una manita, doncs... S'ha d'anar al dia de l'Atlètic Lleida a matar-los, són el nostre rival a batre. Sí. No hi ha més. Sí. A sobre són rival directe per la permanència. Sí. Perquè jo no... Mira, veurem els horaris, però pot ser matí hoquei, tarda futbol. Ves ficant, si vols, els partits de la jornada. Hòstia, no em dit com van acabar els partits de la jornada anterior. Bueno, és igual. El resum és que estem a playoff i portem 9 punts de 12 possibles. Ja està, deixem-ho aquí. Jo crec que anem al pre. Jo crec que veurem a Aitor Serrano titular i crec que veurem a Pepo. Tinc dubtes de si el porter suplent convocat serà el del juvenil o serà Dani Parra. Tu què creus? Jo crec que serà Parra. Parra a la banqueta. Sí. En quant a l'11 jo crec que no hi haurà més canvis. Crec que Aitor Serrano per Ostrell i para de comptar. I Marc Grau, que ja retorna de sanció. Veurem... Marc Grau, que és col·lega d'un paio de Benasque, que és amic de Badisme.
s'ha de dir, si no, la remuntada no és la remuntada, ja és un dels memes. A la remuntada, nois, hi ha dues coses que passen cada programa, i és que m'oblido la contrasenya de Twitch i que hem de mencionar que Marc Grau és col·lega, té un col·lega benasqui que és amic de Badisme. Bueno, doncs per acabar ja, per finalitzar, anem a repassar... Porra del partit, Sergi, va, sisplau. Bueno, la porra... Contra l'Andratx, a casa. 2-0. Guanyem, 2-0. Vaig a tirar-me un triplazo. Jo crec, sincerament, que veurem un 4-0. Hòstia. Però pot ser, estem demostrant bastant de gol, Estem demostrant bastant de gol i que és el que he dit abans. Crec que si marques primer, l'Andratx estarà obligat a obrir-se i anar a buscar a marcar. Si fan això, jo crec que és allà on el Reus els hi pot guanyar la partida. Doncs anem a repassar els partits de la jornada. Torrent, Espanyol B. Dissabte això, no? Sí. Reus, abans que nosaltres. Reus Andratx. Espanyol B i Torrent, que han començat malament els dos. A veure qui s'endú els 3 punts d'allà o si és un empat. I després, el diumenge, Poblense, Unió Esportiva Sant Andreu. Sant Andreu fora de casa, a veure què fa. Lluïssa! València, Castelló, derbi. Per cert, puc dir una cosa al Castelló? Em deixes? No, Terrassa, Porreres, Barça Atlètic Olot, Alcoià, Barbastre, Atlètic Lleida, Girona B. Per mi el partit de la jornada és aquest Barça-Olot, Més que res, perquè l'Olot està molt fort. I Balears i Eivissa. Sí, però l'Eivissa el trobo un equip que pot ser que lluiti... No, però dic que me l'havia deixat abans. Sí. Digues una cosa del Castelló. Castelló B, l'altre dia a casa va guanyar 4-1, crec que va ser, o 4-2, no me'n recordo, a l'Alcoiano, que és un dels candidats, en principi, a guanyar la Lliga i pujar. Crec que, tot i que el Reus va jugar com el puto cul contra el Castelló, crec que n'hem d'extreure la conclusió de que el Castelló a casa serà un equip complicat, perquè crec que no són invictes a casa seva. Llavors crec que aquí serà el kit de la qüestió, però bueno, és un partit que ja has jugat, no has de tornar a jugar, llavors ja ho tens. Doncs sí, i no res. Espera't un moment perquè he de... Com que no és el 17è programa de la remuntada i no és la 17a vegada que fico aquesta cançó... Ah, no! Tens raó. Que ara... Tens raó, no me'n recordava. Hehehe. Pues bueno, Sergi, ves despedint el programa, ves fent... Espera't un moment, que... Senyors. Doncs res, anirem despedint el programa ja. Moltes gràcies per ser aquí un cop més. Esperem que us hagi agradat. A poc a poc anem sumant programes. Seguiu-nos a les xarxes. Estem a YouTube, estem a Twitch i estem a Spotify, on podeu seguir el nostre contingut. I a més, també podeu estar atents abans que ningú a les nostres novetats a Instagram i a Twitter. I intentarem reactivar el TikTok. Intentarem reactivar el TikTok. Anem a... Així no... És que veus, amb això no em saltarà el copyright de YouTube. Vull pensar. Senyors, és que YouTube s'està posant el sistema del copyright i no tinc ganes de que no em pengin un vídeo. Moltes gràcies per ser-hi. Us esperem al pròxim programa i... Ens veiem en Andratx. Vagi bé. Força Reus.